paciència que heu tingut, la bona vida i les bones respostes que heu anat tenint. I ara, el Carles i tu. Bé, s'ha acabat la poblada de Gavà i, bueno, com és perceptiu, ara tenim un petit obsequi pels participants. I agraeu-vos a tots la vostra assistència i aviam si tot el que hem escoltat es converteix en una realitat el més aviat possible. Ara li demanaria a la Mònica que ens vingui a dir, a passar el testimoni a la propera població, que serà catalana, vull dir, no serà de fora. Per tu, se m'oblidava i gràcies a l'Helena agrair al Bordes, al Joan Bordes, el detall que ha tingut amb nosaltres de posar aquests rams a la taula. Agrair per la seva col·laboració, així com la participació i col·laboració de la Carme Ginebreda i com en Barri. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a tothom. Tothom, moltes gràcies als ponents. Moltes gràcies per les preguntes de tothom. I ara, com és sempre habitual en les nostres trobades, passem el relleu en el proper municipi que tindrà les poblades a la fresca que fem nosaltres cada 11 de cada mes. Per tant, cridaria en els que pròximament, i us convidem a tots, avui heu estat aquí, però us convidem a que seguiu vinguent a totes, eh? No fa falta que sigui només a Gavà. Podeu venir a les properes i a les properes i a les properes, perquè cada 11 n'hi ha una. I ara convido a anar a la propera, i la propera és... a Mataró! Hola, bona tarda. Sí, la propera, l'11 de desembre, que és un dimarts, farem el sopar de cada 11 cada mes a Mataró. És la segona vegada que l'organitzem ja. L'11 de gener del 2015 ja el vam organitzar per primera vegada i ara ens hem tornat a animar per tornar-hi i ho farem les vegades que calgui fins que siguem independents. I com han dit avui aquí a la taula, que la independència caurà com a fruita madura i nosaltres estarem aquí esperant-la. Ens vindrem i moltes gràcies i esperem que sigui tan agradable com el dinar que hi ha hagut avui aquí a Gavà. Moltes gràcies.